La Vall Fosca és un municipi de la vall del riu Flamisell, que naix en un vall glacial amb 32 llacs encerclats de cims de gairebé 3.000 metres. La combinació de grans desnivells muntanyosos i l'abundància d'aigua va fer que a principis del segle XX s'hi construís la primera central hidroelèctrica de l'Estat, la central de Cabdella, per portar llum a Barcelona i contribuir a la industrialització del país. Quan els nostres avantpassats van bé decidir els terrenys comunals per facilitar la construcció de les primeres centrals elèctriques, van fer un contracte. Aquest contracte el van fer per garantir el subministrament de la seva energia i de les generacions futures a un preu fixat des de 1927. A la Vall Fosca hi ha 5 centrals hidràuliques, amb 500 megawatts de potència instal·lada, 2 línies d'alta tensió, 25 preses i canonades forçades. Endesa obté beneficis milionaris i no ofereix gairebé cap lloc de treball al municipi, greument afectat pel despoblament i l'envelliment de la vall. El conveni de la llum de 1927 sempre ha estat una garantia de retorn cap a la vall del que les hidroelèctriques obtenen del municipi, perquè si fos per la companyia elèctrica ni tan sols això obtindríem. I l'hem hagut de defensar en moltes ocasions i en cada vegada hem perdut un llençol. Doncs a la Vall Fosca tenim un conflicte obert des de fa 8 anys amb Endesa, ja que no respecta el contracte que tenim des del 1927 i ens reclama més d'1,5 milions d'euros, tant a l'Ajuntament com a bona part dels veïns, i això és degut a una mala facturació i una mala aplicació de l'IVA. Encara que tenim raó i Hisenda ens l'ha donat, Endesa segueix reclamant 100 vegades el que tenim establert per contracte, abusant de la seva posició de força. Malgrat la resistència de molts veïns i veïnes, encara avui dia només ens queda l'alternativa de claudicar o portar Endesa al Tribunal Econòmic i Administratiu Regional o bé al Tribunal Europeu de Justícia, en el qual els judicis són molt cars i complexos i es poden allargar fins a 10 anys. La reversió de les concessions i la municipalització de les centrals és l'única alternativa favorable als interessos col·lectius de la Vall Fosca i de la resta de la societat. 4 de les 5 concessions hidràuliques per a generació elèctrica del nostre municipi han superat amb escreix els 75 anys que estableix la normativa. Les obres en domini públic hidràulic han de tornar a l'administració d'aigües i les obres en domini públic municipals han de revertir al municipi, per incompliment del contracte i per extinció de les concessions. L'energia és un recurs universal. Tota l'energia que disposem, coneixem al nostre planeta, ha provingut o prové del mateix lloc, de l'univers, més concretament de la nostra estrella, el nostre Sol. Aquest l'envia generosament, gratuïtament per tota la humanitat. Aquesta energia va fer possible l'aparició de la vida sobre la Terra, amb tota la seva diversitat. L'ha sostingut i ha propiciat l'evolució de totes les espècies, incloïda la nostra. Per tant, l'energia esdevé un recurs vital i de primera necessitat. Els recursos de primera necessitat no poden estar en mans privades ni de grans corporacions amb ànim de lucre. Han de ser controlats exclusivament per la societat. A la nostra vall, la Vall de la Llum, una gran corporació elèctrica, Endesa, pretén convertir-nos en pobres energètics. No ho permetrem. Això ho sabien ja els nostres padrins. Per això van signar el contracte de 1927. Aquest conveni és el seu llegat. Nosaltres l'hem de preservar per a les generacions futures. Aquest és el nostre deure i el nostre dret.
El 15 d'octubre vine a la Vall Fosca a la central de Capdella, a la manifestació per reclamar la reversió de les concessions i la municipalització de les centrals. En suport als veïns denunciats i encausats per Endesa. Recuperem l'energia del Pirineu. Volem les centrals. Nosaltres volem les centrals. Municipalitzem les centrals. Nacionalitzem l'energia.